tenim la problemàtica de que hi ha vehicles que circulen per la muntanya de manera indiscriminada, per llocs que ni tants, no n'hi ha ni un camí, ni un sender, res. És pel mig del sotabosc. I això ha provocat, bueno, desgraciadament, doncs, que aquesta motocicleta s'hagi cremat i podria haver provocat un incendi d'unes magnituds molt grans. Una llei autonòmica regula com i per on poden circular els vehicles de motor. Estableix que poden passar pels camins públics de més de 4 metres d'amplada i a un màxim de 20 km/h. Des del territori, però, lamenten que sovint els usuaris no respecten la llei, ja sigui intencionadament o per desconeixement, i que molts ajuntaments tampoc s'han implicat en la problemàtica. Des de l'Albiol, però, fa temps que hi estan treballant. Primer van fer un estudi exhaustiu per tipificar la titularitat dels camins i senders del municipi, que està a punt de ser aprovat. El pas següent serà posar cartells informatius als camins i aprovar una ordenança que ho reguli. Marcar, senyalitzar tots els camins perquè la gent sàpiga quin és el camí públic i quin no, i a partir d'aquí hi ha una ordenança en la qual doncs, puguem donar reforç a les problemàtiques que van sorgint el dia a dia i que la gent, per desgràcia, fins que no hi ha multes, fins que no s'és dur i sever, no reaccionem. Però la regulació no afectarà només els motoristes o conductors de quads que infringeixin la llei, ja que la problemàtica s'estén a tots els usuaris del bosc. Aquí, almenys a l'Albiol, pràcticament el 100% dels boscos i la part forestal és privat. I doncs aquí, entre els volataires, els esparregueros, els excursionistes, els que ens obren camins, les motos, els caçadors, tothom vol fer ús del terme i s'ha de regular. La massificació d'usuaris del bosc, però, també afecta altres municipis del Baix Camp, on hi ha una extensa xarxa de camins rurals i boscos. I les tasques de control dels agents rurals es veuen limitades pel nombre d'efectius, que es redueix a 2 agents per comarca. La divulgació, la conscienciació i el sentit comú dels usuaris són els principals fonaments que han de portar cap a un ús més responsable de l'àmbit rural. Es pot anar per la muntanya, però tindre seny, vull dir, és una qüestió de seny, vull dir, i de saber respectar, saber per on es pot circular i on no es pot circular. Reconec que actualment això s'està sortint una mica de les línies del sentit comú.